Platform as a Service AWS, de la infraestructura a la innovació. Platform as a Service és el model de núvol que allibera els equips del manteniment de servidors, concentrant-los en el codi i la innovació. Només cal pujar l'aplicació i les dades. El proveïdor subministra un entorn preconfigurat i assumeix sistema operatiu, actualitzacions i monitoratge. Aquest enfocament trasllada la càrrega operativa a AWS, de manera que els desenvolupadors es dediquen a aportar valor funcional i millorar l'experiència d'usuari. En productes amb iteracions ràpides, Platform as a Service és la via més curta del commit a la producció, eliminant temps de provisió i configuració. L'escalat automàtic integrat respon als pics de demanda sense redimensionaments manuals ni interrupció. A l'ecosistema AWS destaquen 3 serveis que materialitzen aquest paradigma de forma complementària. Elastic Install simplifica el desplegament d'aplicacions web i API, puja el paquet, tria configuració bàsica i el servei governa la infraestructura. AppRunner accelera l'entrega de contenidors i codi font amb pipelines que compilen, creen versions i escalen sense intervencions manuals. Lambda porta el concepte al límit amb la computació serverless, facturant per milisegon d'execució i maximitzant l'eficiència en arquitectures per esdeveniments. Aquests serveis converteixen la responsabilitat operativa en un avantatge competitiu, llançament més ràpid de funcionalitats, menys risc i costos alineats amb el consum real.